Aquest any, al Club Ègara celebrem el nostre 90 aniversari. En aquests anys, moltes coses han canviat, però no la nostra passió pel hoquei. I encara que no ha estat fàcil, hem sabut superar els obstacles i transmetre generació rere generació un afany de superació i amor pel hoquei. Hi ha triomfs que marquen la història de qualsevol club. I nosaltres, en aquesta llarga etapa, n'hem tingut molts. I quan no hem guanyat, recordem el camí que ens ha portat fins aquí. Perquè és en el camí on es transmet la nostra raó de ser, formar persones. En valors com l'esforç, el compromís, el treball en equip, la solidaritat, la família, inclusió. Tot això fa que aquesta passió es transmeti dins i fora del camp. Club Ègara, 90 anys de passió pel hoquei. I la història continua. Del 28 al 30 de març, vine al Club Ègara a compartir la passió pel hoquei.